ministre García Margallo, suposo que no faci comentaris, però realment bé, és a dir, sembla que només havíem restat comptes de sumar, per això doncs ja ho tenim clar. Ara em deia, no, ja està bé que facin aquestes declaracions perquè guanyem gent, sí, però al final jo penso que guanyem gent amb aquelles que estan fetes amb mala bava i amb intel·ligència. Quan estàs davant de declaracions que manifesten una incompetència d'aquestes, dius, escolta, deixeu-nos marxar perquè realment aquí no volem ser més. Per tant, realment vull felicitar i felicitar-vos per la tria dels ponents, per la tria dels temes, però sobretot per la tria del títol, la Catalunya que ve, perquè aquesta Catalunya ve. I molts diuen, o molts hem dit, jo ja no ho dic, també ho dic però dic alguna altra cosa que complementa, volem deixar una Catalunya millor pels nostres fills i els nostres nets. Jo em reivindico un cert egoisme de dir que vull viure una Catalunya millor. I us haig de dir que realment em fa goig i em fa il·lusió ara, veient tot aquest procés que estem vivint, és que persones de més edat que jo, que no es pensaven que veurien i que viurien en aquell moment, ara estan començant a veure possible. Gent que ha picat pedra, veu que és molt difícil, gent que feien cursos clandestins de català i que treballaven des de l'anonimat i des de la clandestinitat, i jugant-s'hi els quartos, i jugant-s'hi de vegades la pell, o jugant-s'hi la cara. Gent aquesta que et diu, la gent de la generació de la meva mare, la meva mare té 85 anys, d'aquestos que van fer una feina al costat d'altra gent i diuen, home, doncs nosaltres encara ho veurem, i tant si ho veurem, perquè realment aquesta Catalunya ve i ve gràcies a tots. Per tant, gràcies i felicitats al Mondragonès, gràcies als ponents i a tots els que heu intervingut, sobretot els que esteu aquí, i a la feina que feu i fem tots plegats, aquesta mena de taca d'oli, perquè això, insistim, no té aturador, però realment el que cal és que aquella gent que encara dubta, que encara veu que això no sap si serà o no serà possible, que li fem veure que sí que serà possible i que realment aquesta Catalunya vindrà. Moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda a tots i a totes. Gràcies per haver vingut. Jordi, moltes gràcies per els espais, per les paraules d'inici. I sense més preàmbuls, doncs donarem pas a aquesta taula rodona que clou aquest seguit de conferències que, com deia el senyor Jordi Agràs, és aquesta Catalunya que ve. Bé, avui la taula rodona porta per títol Diferents visions d'una Catalunya independent. I m'atreveixo a dir que tenim una taula de luxe. És una taula que estem des d'Òmnium molt cofois, molt contents. Jo els deia ara al venir que moltíssimes gràcies per haver acceptat, per dir-nos que sí, per haver vingut a Tarragona, que és aquest sud de Sitges en avall. Sabeu aquest sud que costa a vegades de baixar? Doncs bé, han vingut, els tenim aquí, tenim una taula de luxe, estem molt contents i doncs jo únicament donaré una mica l'explicació de com funcionarà aquesta taula, però també farem una mica el perfil de qui tenim en aquesta taula. Qui són? Què representen? Què fan? Una miqueta. Sí, una mica de perfil, una mica perquè us vegin més bé. Dit això, doncs, la composició d'aquesta taula que tenim és el senyor Pepe Ruiz, que està a la meva dreta, és president de Veu Pròpia. El senyor Eduardo Reyes és president de Súmate. I el senyor Lluís Cabrera és president dels Altres Andalusos. Aquesta és la taula d'avui. El funcionament de la taula anirà, és a dir, tindran un quart d'hora cadascú per fer l'exposició, compartirem després un temps per si es vol fer comentaris de la taula i obrirem al públic perquè pugueu preguntar. D'acord? Bé, doncs dit això, i amb una mica de pinzellades de qui són i qui tenim, doncs el senyor Pepe Ruiz és, doncs, com deia, el president de Veu Pròpia a Terrassa. És professor d'institut. Va presidir l'associació de veïns del barri de Can Anglada, coneixereu, l'haureu sentit dir, durant 22 anys.
Veu Pròpia, que és aquesta associació que ell presideix, defensa el català com a llengua d'integració i ha subratllat el paper que els nous catalanoparlants poden jugar cara a la seva normalització, tot i les dificultats que això pot comportar. Taxativament ha afirmat que Veu Pròpia va néixer precisament per permetre l'expressió de les persones que, sense perdre les seves arrels, han esdevingut catalanoparlants i que no volen que, ni des de dins ni des de fora dels països catalans, ningú s'atorgui el dret, sovint amb intencions poc honorables, de parlar en el seu nom. Veu Pròpia, doncs, és una associació de nous catalanoparlants, dones i homes de totes les edats, que no van tenir el català com a llengua inicial, però que l'han adoptat com a llengua pròpia, sense renunciar ni renegar res. I en defensen, com a llengua de qui la defensen, aquesta llengua, com a llengua de cohesió social i com a llengua comuna de tots els residents als territoris de parla catalana. Aquesta entitat, Veu Pròpia, nous catalanoparlants a favor de la llengua catalana, neix a Barcelona el 2002. La primera delegació va ser a València el 2004 i la tercera a Terrassa el 2006. Diu, amb algunes expressions, el seu president, el Pepe Ruiz, frases com: els andalusos també vivien en pisos patera. La llengua és un valor cultural de primera magnitud, que si parlen català deixaran per sempre la maleta d'estranger i veuran com la gent d'aquí els escolta amb una altra actitud. Eduardo Reyes, tenim també aquí al mig de la taula. Fa 50 anys que va arribar a Catalunya amb els pares i els seus germans. Venia de la ciutat on havia nascut, Còrdova. En cerca, buscava un futur millor, com molts. Avui, l'Eduardo Reyes viu a Cervelló, al Baix Llobregat, té fills i té nets catalans. És president de Súmate, una entitat que aplega ciutadans castellanoparlants que volen la independència de Catalunya. Aquesta entitat va començar, fixeu-vos bé, amb un primer grupet de coneguts d'uns quants que eren del Baix Llobregat, eren amics, no? Potser ens us comentaran. Ell era de Cervelló i n'hi havia que eren de Sant Feliu de Llobregat, de Sant Joan d'Espí, de Sant Vicenç dels Horts, i alguns es coneixien per la feina i van posar fil a l'agulla de muntar aquesta associació. Van anar ampliant el cercle per Twitter i per Facebook, i com que tots vivien en aquests pobles i en aquestes ciutats de la vora, van tenir superfàcil poder-se organitzar. L'entitat de Súmate, avui ja molt coneguda i reconeguda per molts i per tothom gairebé, s'ha fet coneguda però sobretot arran d'aquell vídeo que vam veure tots d'aquell pa que es tallava. Se'n recordeu, aquell pa? En el qual hi havia diferents testimonis que explicaven per quin motiu volien un estat propi. Amb el vídeo i amb l'esforç que van fent dia a dia i que fan, cada dia pleguen més gent. També el treball constant de tota l'associació. Aquí tenim representants de la seva associació a Tarragona, la Mare i la Nicolà Solters, allà. Per tant, són com a responsables que les coneixem molt bé. Per això han tingut tanta força també, no? Per aquest treball que dic, com tota la vida, sense treball poc es aconsegueix, per tant, per aquest treball constant que estan fent arreu del país, constantment amunt i avall, amunt i avall, avall i amunt, cap a la dreta i cap a l'esquerra. I diu frases com aquestes. Diu: vull que Catalunya sigui un país que pagui la pena. I diu també: Catalunya ha estat espoliada des que fou conquerida. Catalunya és tractada com una colònia. Ens donen allò justet, justet, per anar fent retallades cada vegada. I també diu: el dret a decidir no el pot evitar ni impedir ningú. El senyor Lluís Cabrera, tenim aquí a l'extrem de la taula, moltes gràcies també. Sí, a l'extrem de la taula. Molt bé.
No de vosaltres, ella. Sí, molt bé. És president dels altres andalusos. És originari de Jaén, de la població d'Arboniel concretament. Diu ell, és un poble tan petit, com diu, ell mateix diu, que és tan petit i tan verge i tan petit que ha de dependre d'un altre. És veritat això, no? Que sí? Depèn d'un altre. Depèn de Jaén. De Cambil. Per tant... Un poble que ens expropia. Que és... Des que vaig venir ja sé de què va tot. Estan a 8 quilòmetres i tota la riquesa nostra se'n pot anar. Fixeu-vos, per tant sap de què va, concretament. Lluís Cabrera, diu, va emigrar amb 9 anys a Barcelona, és a dir, va venir cap a Barcelona quan tenia 9 anyets amb la seva família. Va anar al barri del Verdum i va participar amb 16 anys ja a començar en la creació de la penya flamenca Enrique Morente. I a partir d'aquí ja no pararà d'involucrar-se en moments socials. Diríem que és un punt de partida que li comença als 16 anys i que encara es manté i encara continua. A l'any 1979, va fundar el Taller de Músics, a través del qual, al llarg d'aquests anys, ha anat modificant substancialment l'activitat jazzística i flamenca a la península Ibèrica. Per tant, és un vessant musical molt important de Lluís Cabrera, suposo que de tots coneguts, perquè el 2005 van registrar un CD, Homo das Buba, del Taller de Músics, no? Ho dic bé? Sí? Sí, però va ser de broma, això. Ah, va ser de broma, molt bé. Ens ho matises després, això. Sí? Us ho diràs després? És una broma. És una broma, va. Una inclassificable i dansa variant, diu, de l'Spoken Word. Va publicar Els altres andalusos, a l'Esfera de Llibres, el 2005, una crítica de l'actitud que defensa l'Espanya uniformada, la que no vol entendre aquesta Catalunya, però també és una crítica també de la Catalunya estancada en el tòpic de l'immigrant dels anys 60. El 2008 participa en l'elaboració d'un treball de recerca que l'any 2009, sota el títol Fabricar l'immigrant, que l'ha dit de Pagès Editors, a Lleida, el 2009, es convertirà en el segon llibre de l'Associació dels Altres Andalusos. Al cap d'un any, publica en solitari un assaig sobre les contradiccions de les identitats de Catalunya i titula Catalunya serà impura o no serà? Ho va editar en Pòrtic, el 2010. Ell s'autodefineix com a agitador cultural, fundador de l'Associació dels Altres Andalusos i president del Taller de Músics, és en una de les escoles de música de Barcelona. I diu, és que entre la cultura catalana i la cultura andalusa no hi ha diferències. És cultura mediterrània. La gastronomia andalusa i la catalana és la mateixa. De jotes, de fandangos, de romanços, de cants de treball, de cants d'anar a segar i batre i cant a les mines. Aquí i allí. Un altre que diu, hem d'arribar a un estat propi amb menys injustícies de les que hi ha ara. Bé, aquesta és una mica de perfil, aquesta mica de biografia, perquè tinguem present qui tenim en aquesta taula i ara ja donaré pas a les paraules. Com deia, tenim 15 minuts, però si són 20 doncs també, però fem 15. Fem 15? 15 millor. Sí, però és que 15 doncs. Molt bé. Doncs donem 15 minuts i comencem per Pepe Ruiz, president de Veu Pròpia. Hola, bona tarda. Més com jo he explicat abans, qui soc, em dic Pepe Ruiz i soc el president de l'associació Veu Pròpia. Ja s'ha dit que és una associació que està formada per persones que no tenien el català com a llengua materna, perquè la majoria han nascut fora de Catalunya. Per això sí, hem adoptat el català com a llengua habitual a les nostres relacions per respecte al país d'acollida. A la nostra associació, a la Junta, hi ha gent del Senegal, està el Matar, que ha vingut de Dakar, que era el professor, que està fent documentals i tot sobre la situació que es passa aquí. Hi ha gent del Marroc, hi ha gent de Sud-amèrica, i jo mateix, que he nascut en un poble de la província de Granada.
i evidentment que també hi ha gent catalana parlant que comparteix amb nosaltres els mateixos objectius i evidentment que també treballen amb nosaltres. Quins són els objectius? Què és el que pretenem? En principi, doncs, fer campanya a favor del català. Per això, quan ens van invitar aquí, doncs, evidentment que estava dintre dels nostres objectius i que ens feia molta il·lusió. I és que això és lògic. Si la gent que ha vingut de fora ha fet l'esforç d'aprendre la llengua, d'aprendre el català, la majoria que vivim en el barri, vas per allà i trobes problemes. Trobes problemes per poder participar. Gent senegalesa que ha fet el curs de català i en el barri on viu, diu, on puc fer pràctiques per poder facilitar la meva parla. Tenen problema. És com si tu aprens el francès, vas a França i no el sents. Aquí, a Catalunya, en català, segons en quina zona, hi ha un problema. Per això volem fer campanya en català. Nosaltres, un altre objectiu és ajudar a la gent nouvinguda que encara no s'ha decidit a parlar el català. La gent que ha vingut de fora, i això ho fem gent que també hem passat per aquesta experiència. Gent que encara no s'ha decidit a parlar el català perquè té vergonya, perquè té por, i nosaltres li diem que val la pena de fer aquest esforç. I això no li diu, perdoneu, però el senyor Roig és un dit, un català parlant de tota la vida, que us ha mogut d'aquí, i diu, que has d'aprendre el català. Ell pot pensar, tu vols dir amb tota la meva vida, trajectòria, el que he passat malament, he hagut de deixar la meva terra, i he vingut aquí, no tinc ara pis, no tinc feina, i encara he d'aprendre el català. I nosaltres, que també vam venir amb el sevillano, també vam passar problemes, nosaltres els diem que sí, que val la pena de fer aquest esforç de parlar la llengua pròpia del país. Perquè és la millor manera de formar part d'aquí, del país, de ser comú de més. Perquè la llengua que parla, la llengua pròpia, t'obre moltes portes, no et tanca. És com aquell que s'ha comentat, amb una maleta de viatge, i sempre va d'un lloc cap a un altre, i quan parla la llengua, deixo la maleta i ja formo part d'aquest país. Molta gent d'aquesta no té papers, però si parla la llengua és com si tingués la nacionalitat, perquè la llengua és el senyal d'identitat més gran d'un país. I això els diem i els animem a que facin aquest esforç. Per què nosaltres ens diem veu pròpia? Perquè no volem que ningú parli amb el nostre nom. Perquè hi ha mitjans de comunicació, persones d'aquí i de fora, del Madrid, i que diu que ens obliguen a parlar el català, que el castellà s'està perseguint. Ells coneixen la realitat, que vagin per l'àrea metropolitana. És així? O potser sí que ho coneixen i ho saben, però ho fan expressament, perquè volen crear diferència. I això és el que els fa por. I per això diu que s'obliga. I llavors diem nosaltres que ha vingut, deixem-nos que nosaltres decidim com ens hem d'integrar. I parlar la llengua pròpia del país, nosaltres pensem que és la millor manera. Nosaltres sabem que la llei d'immersió ha sigut fonamental. La llei d'immersió aquí a Catalunya ha sigut fonamental perquè la gent de fora, els nanos petits que no tenen el català com a llengua materna, doncs la puguin conèixer. Perquè si la deixem, que l'aprenguin a fora una hora, 2 hores, a l'escola, després el 90% de la seva vivència és en castellà. Per tant, la immersió, la llengua vehicular, que és el que fa quan entres a l'escola i sentir-lo tot en català, és l'única manera. Jo, l'any 83, quan es va implantar la llei d'immersió, era director d'una escola, en el barri de Can Anglada, allà a Terrassa. El 99% eren castellanoparlants, eren andalusos. Hi havia un bar que deien Bar Andalusia en Catalunya, era el nostre ambient. Doncs ningú es va queixar. Cap pare va dir, Pepe, que no ho veig clar, que com és que ha d'aprendre el català. Era l'única manera que tenien que el seu fill aprengués el català. Per tant, això ha sigut una cosa normal. No hi ha hagut diferències. I tota aquesta convivència bona que hi ha hagut en una escola
Això es vol dividir, es vol enfrontar, es vol fer el que s'està dient en la llei verd. Doncs els castellans tenen dret la llengua materna en castellà, amb un barri com el Can Anglada, que comenci en qualsevol àrea, qualsevol barri o escola de l'àrea metropolitana, el castellà no parla. Els que volen fer l'ensenyament en castellà i els altres en català. Això seria crear divisions, conflictes, i això és el que sembla que van darrere. Perquè un poble que està unit és un poble que es fa por, i quan ho divideixen és més fàcil de dominar-lo. I indirectament és això el que persegueixen. Ara es proposa el dia 14 de fer la manifestació al Cercavil a Barcelona en contra d'aquesta imposició, i em penso que això tota la gent, tant les famílies que porten els seus fills a l'escola com tota la societat, ens hem d'enfrontar. No ho podem permetre, perquè això seria acabar amb la bona convivència que tenim aquí. Per tant, per molt que ho digui aquesta llei verd, a les escoles, les autoritats d'aquí, la Conselleria d'Ensenyament, han de fer el possible perquè això no es pugui aplicar, o si no, acaben amb nosaltres. Hi ha una realitat aquí a Catalunya, i és que hi ha molta gent immigrant, sobretot a partir de l'any 2000, la majoria van venir de França, als anys 60, una nova immigració de fora d'Espanya, doncs va començar amb el boom immobiliari, doncs perquè faltava mà d'obra, i per això van venir, perquè realment en aquest temps no hi havia feina, al 2000, i per això van venir. Hi va haver, d'immigrants, hi ha 1.200.000 aquí a Catalunya. Es parlen 275 llengües, i són riquers, això s'enriqueix, ho hem de compartir. Qualsevol llengua és sagrada, no es pot perdre. Però, entre totes aquestes llengües, ha d'haver una llengua comuna, que compartim, que tenim projectes conjunts. I aquesta llengua comuna, evidentment, que nosaltres pensem que ha de ser el català, sense rebutjar cap altra llengua. Per això ha de ser bàsic, la llengua comuna que sigui el català. Hi ha un estudi d'una sociolingüista, una professora de la Universitat de Barcelona, que diu que al món hi ha 6.000 llengües. D'aquestes 6.000 llengües hi ha un 10% de llengües, no 600, que s'estan extingint. Cada 15 dies es perd una llengua. Per què? Perquè és una llengua d'un poble que està a la selva, que està allà, que es va morir i ja al final no queda. I per tant, aquesta llengua, evidentment, que s'està perdent. I quan es perd una llengua, es perd la història, no és solament una llengua que serveix per comunicar-se. Diu, doncs es podem comunicar amb l'esperanto, tots igual, tots junts. Això seria perdre la identitat, el sentiment que cada poble té de veure les coses. Els esquimals, quan parlen del gel, sami, doncs allà tenen 12 llengües diferents i cadascú veu el que és l'aurora boreal, el que són els animals que tenen allí el gel, a la seva manera, ho expressen de la seva manera. I per tant, si es perd la seva llengua, que es perdrà, doncs han perdut a tota la part de la seva història. Però això és així. Hi ha un 40% de llengües que no es perden, no es perdran immediatament, però a la llarga hi ha una altra llengua, l'anglès, el castellà, una altra llengua que sembla que és més important, i els mateixos joves diuen, la meva llengua no farem res. Adopto aquesta, i per tant, també la seva llengua, a llarg termini, es perdrà. Hi ha un 10% de llengües que no tenen cap problema. Són les llengües que es parlen, els que tenen més parlant, milions de parlant, que són el xinès, que és la primera llengua, el castellà, l'anglès, doncs aquests tenen salut absoluta, cap problema. I el català, on l'hem de situar amb aquest percentatge? Falten l'altre 40% de llengües de tot el món que estan en perill d'extinció, en una situació crítica, però no irreversible. No irreversible. No ens hem de desanimar. Per tant, és una situació crítica, però que estem a temps, en tot el que estem realitzant, com per dir que la nostra llengua, el català, té futur. Per tant, aquesta llengua va endavant. El català té aspectes negatius, evidentment. El que diem, si vas al barri, si vas a qualsevol barri de l'àrea metropolitana, doncs es trobes que els catalanoparlants no passen del 30%.
és un problema. Si vas al cinema, i fa poc em deien que les pel·lícules en castellà el 3% no passa d'aquí. Té problemes, però també podríem dir que hem d'estar orgullosos de la nostra llengua, del català, té també molts aspectes positius. El català, com a positiu, la llei d'immersió és fonamental. Això l'hem de mantenir, perquè a través d'això, tota la gent que ha passat per les escoles, doncs el català ho entenen el 95% de persones que estan aquí. Entendre, no parlar-lo habitualment. I això és gràcies a que l'escolarització s'ha fet en català. I això és fonamental i és bàsic. El català ho parlen, doncs, 10 milions de persones. Per tant, no és una llengua minúscula, ridícula, doncs es parla més que el suec a nivell d'Europa, que el danès, igual que el portuguès, i per tant està orgullosa de que hi ha un nombre important de persones que parlen aquesta llengua. I a vegades, quan es fa alguna fira del llibre a nivell europeu, a nivell mundial, fa uns quants anys, es va fer a Alemanya, a Frankfurt, la fira del llibre, i la llengua invitada, els autors, van ser els catalans, i bueno, el Jaume Cabré i molts escriptors d'aquí van tenir un èxit i ho van traduir a molts idiomes. Cada any es publiquen 10.000 llibres en català. Per tant, això vol dir que nosaltres podem estar orgullosos de la nostra llengua. D'aquestes 6.000 llengües, això que hi ha el rànquing, el primer és el xinès, i quin número ocupa el català? Doncs el número 88 de 6.000. Per tant, això ens hauria d'estar contents, satisfets de la nostra llengua. Hi ha un aspecte que diu submissió lingüística, que són els catalanoparlants, que a vegades tenen la culpa que quan un s'apropa i veuen que per l'aspecte és estranger, doncs de seguida es passen al castellà. I això, diu, ho fem per respecte, però no és així, ho entenen com un rebut. I per tant, hem de fer aquest esforç, hem d'estar orgullosos de la nostra llengua i en respecte parlar-la. Per tot això, jo em penso que hem de defensar, jo personalment que he vingut de fora, em penso que els problemes que té Catalunya no estan al marge, formem part d'aquest país i el moment històric és fonamental i tots els que formem part, independentment dels nostres orígens, hem d'estar junts, perquè és l'única manera de sortir endavant el nostre país, de fer una societat més justa. Cedeixo la paraula ara al senyor Eduardo Reyes, president de Súmate. Té la paraula. Hola, buenas tardes. Yo li vaig a dir al senyor Wert que a mi no m'obliga ningú a parlar català, que m'agrada molt parlar català, però que, desgraciadament, no el tinc com a llengua materna i també m'agrada molt parlar en castellà, per tant, jo en castellà. Si hubiera una sola persona aquí que no entendiese el castellano, una sola, yo hablaría en inglés, que es más fácil. La lengua que es la poderosa del mundo, es el inglés. Es el inglés, el más comercial. Bueno, yo diría que evidentemente el idioma en Cataluña hay un idioma que es el catalán, evidentemente, totalmente respetable. Me encanta que mis nietos piensen en catalán, porque piensan en catalán. Yo me he esforzado para hablar con ellos en catalán y a vegades ells canvian. Fíjate, me sale ya casi. Muchas veces ellos cambian y me hablan en castellano, porque evidentemente tienen la imagen de la persona en castellano y puede ser una inquietud el dirigirte a una persona y pensar que a lo mejor no te puede entender, ¿no? Ellos son pequeños, no lo entienden,
Pero claro, yo les vuelvo a decir, oye, pero ¿para qué han pasado en castellano? Y han dicho, ¿para qué ya yo? Tú eres andaluz, evidentemente. Soy andaluz y no voy a renunciar jamás a mi lengua. Hablaré catalán, me encanta hablar catalán, me encantaría hablar francés, inglés, alemán, ruso o chino, chino porque si despierta, que está despertando, pues evidentemente vamos a tener que hablar también en chino. Pero bueno, aparte de la lengua, no sé si he dicho buenas tardes, muchas gracias por venir y todo eso. Lo que sí quisiera hacer una referencia a mi compañera de Suma de aquí, Tarragona, que están haciendo una labor tremenda. Y yo pediría un aplauso para ella. Creo que todas las personas de Súmate nos hemos volcado tremendamente en hacer de esta nuestra tierra, porque nosotros contribuimos a su configuración, ¿no? Y por lo tanto estamos muy orgullosos. Para mí es más importante que el problema de la lengua, que no deja de ser importante, es el problema de la libertad. La libertad de una persona poder defender aquella tierra donde está y no aquella tierra donde tuvo que venirse por hambre, por necesidad, por hacer como padres lo que deben hacer y allá donde se le pueda dar a sus hijos y a sus nietos una educación, un bienestar, y en fin, y luchar por eso que tanto lucharon nuestros padres, y por eso también nació Súmate, porque yo pensé en un momento que debería hacer, o por lo menos continuar la labor que mis padres hicieron. Mis padres cuando vinieron aquí a Barcelona no vinieron para que ellos pudieran tener un mejor bienestar, ellos ya aquí, pero veían que el futuro de sus hijos allí pendía de un hilo, como así era, por lo tanto querían asegurar ese hilo y venir aquí a Cataluña para darles un futuro mejor. Y por eso yo inicié, junto a 3 personas más, lo de Súmate, porque pensábamos que en Cataluña había muchas personas de habla castellana que no se integraban en política, porque si quieres que alguien te dirija tu futuro, lo primero que tienes que hacer es informarte en quién es esa persona, cómo está de preparada, qué es lo que quiere, cómo es de persona. Lo primero que hicimos en Súmate fue hablar con todos los líderes de todos los partidos, asociaciones y tal, y mirarle a los ojos y hacer las preguntas sobre la persona. Quieres saber, ¿no?, hacia dónde vas, con qué cuentas y qué pretendes de mí, ¿no? Creemos que los políticos lo único que han hecho, no todos, pero sí la gran mayoría de políticos, lo único que han hecho es mirar por ellos, no mirar por el pueblo, y por lo tanto nosotros lo que queremos hacer es que la gente se implique en política para hacer que los políticos estén ahí para hacer lo que deben hacer por el pueblo, no para ellos. Quisiéramos cambiar muchas cosas. Quisiéramos cambiar, por ejemplo, la Constitución. Quisiéramos cambiar el estatus de vida de los políticos, que son muy ricos y se enriquecen en la política a costa del empobrecimiento del pueblo. Por lo tanto, lo que queremos es cambiar un montón de cosas. Pero claro, yo soy urbanista de oficio y muchas veces cuando me han traído algo para hacer cosas y arreglos, he preferido decir que las cosas, cuando ya están deterioradas, lo mejor es limpiarlas, destruirlas y hacerlas nuevas, y hacerlas con una base, con unos cimientos. Y el cimiento más grande que puede albergar la sociedad civil es la propia sociedad civil. Tenemos que ser nosotros los primeros protagonistas del futuro político de Cataluña. Me encantaría que esto no hubiera sido así. Me encantaría que España, o los gobiernos españoles, para mejor, para que nadie diga que si España, no, España, pobrecitos los que están en España todavía, que no tienen proyecto. Nosotros tenemos un proyecto por el que luchar y por lo tanto, por eso digo que hemos de ser nosotros los principales protagonistas, que digamos a los políticos cómo queremos que se hagan las cosas. Todos sabéis que se está haciendo una nueva Constitución para Cataluña. El juez Santiago Vidal está haciendo
creo que hubo una gran labor. Yo he hablado un par de veces con él y le he hecho preguntas que le interesan a todo el mundo llano, a todo el mundo de la calle. ¿Cómo va a ser esta Constitución? Esta Constitución, en primer lugar, no va a ser como la Constitución que muchos firmamos, que hubiéramos firmado el mismísimo diablo, hubiéramos firmado, de ver que el caudillo murió, que se legalizaban los partidos y que por lo tanto veíamos que iba a haber un cambio social que no acaba de llegar, nunca llegará. Y encima después los políticos dicen que dialogar sin fecha de caducidad. No, señores políticos. Nosotros tenemos una vida corta y queremos que sea feliz y plácida y con trabajo y digna. Y por lo tanto, mucha gente como mis padres murieron intentando ver esa realidad y por lo tanto, por eso nosotros queremos que sea una Constitución nueva. Le he preguntado al juez Vidal una pregunta tan sencilla como es: si yo voto a un señor que me promete en un programa electoral una serie de cosas y luego hace todo lo contrario que me ha prometido, ¿puedo tener alguna defensa ante ese atraco? Porque eso es un atraco, me ha robado el voto, me ha engañado, eso es una estafa. ¿Puedo tener en mis manos alguna arma para decir, ese señor lo hemos puesto nosotros porque nos han prometido esto, pues ahora lo quitamos porque no cumplen lo que han dicho? ¿Podemos tener algo? Sí, se están preparando muchísimas cosas en la Constitución. Catalán, evidentemente catalán, en la que el pueblo va a tener la posibilidad, como digo siempre, un pueblo puede poner a un gobierno y puede poner a un rey, y el pueblo tiene que tener la posibilidad de quitarlo al gobierno y al rey. No queremos que sean privilegios el ser político, porque si una persona se mete a la política, evidentemente, porque es un privilegio, pues es como aquel que se ha metido en funcionario porque esto es un contrato para toda la vida. Por eso queremos que no sea un privilegio ser político. Queremos que el político sea la persona que le gusta estar ahí, hacer el bien a sus semejantes, a la gente, y luchar por el bien común, donde él también esté dentro, pero sin privilegios. No puede ser que nosotros veamos deteriorar nuestras vidas, nuestro esfuerzo, y que veamos señores que con solo 7 años tengan una paga vitalicia y que encima tengan la potestad de hacer una privatización de una empresa para que cuando él salga de la política pueda irse a cobrar 200.000 euros. Yo no quiero que eso sea así, y creo que la gente lo que debemos hacer es implicarnos un poquito en política para saber todas estas cosas. Y como además aquí en esta sala no creo que haya ninguna persona que no esté convencida, no creo, si hubiera alguna, pues estaré encantado de poder hablar con ella, de que no esté por la labor de la independencia de Cataluña. Pues ahí tenemos nuestro trabajo. Nuestro trabajo tiene que ser el que yo me tomo cada día. De verdad que somos las únicas personas que podemos, la sociedad civil, somos las únicas personas que podemos llevar esto a buen fin. Es decir, no me cuesta nada perder 10 minutos con la persona que me pone un café y preguntarle, oye, ¿qué piensas de la independencia? ¿Qué te parecen los políticos que hay actualmente? Cuando ves el conocimiento de estas personas, sabes que tienes que emplear esos 10 minutos para convencerla de que la cosa puede cambiar y que está en las manos de todos. Por eso yo les invito a todos, que hagamos ese trabajo. Yo no me quiero extender nada más, mucho más, porque Luis Cabrera, una persona a la que conocí recién nacida, súmate, fui a pedirle consejo, porque como yo soy presidente, como yo soy andaluz y él es el presidente de las Santas Andaluces, quiero decir que como mi presidente, yo fui a verlo y pedirle consejo. Bueno, yo te voy a decir también que es una buena dieta. Si ustedes hacen un poquito lo que yo hago, les aseguro que aquel que son unos kilitos lo va a perder. Yo he perdido 21 kilos en 8 meses. Sí, también me han salido más canas. Pero bueno, me hacen... Bueno, pues yo no voy a extender nada más. Después me gustaría entrar en el debate si hace falta que respondamos algunas preguntas.
Para mí estar aquí ha sido un placer, un verdadero honor estar con todas las personas y con todos ustedes. Muchas gracias. Cedeixo doncs la paraula ara a Lluís Cabrera, president d'Altres Andalusos. Té la paraula. Molt bé, moltes gràcies a tots vosaltres per estar aquí avui aquí al Serveis Territorials de Cultura de Tarragona. El sur també existe. El sur este i més sur. Està Marruecos i molt més cap allà. Àfrica, tot va sortir d'Àfrica. També estic molt content i és un honor compartir taula amb la senyora Rosa Maria Codines, que amb la seva emoció, jo l'he visitat quan estava per aquí, per telèfon, i amb els emails que s'han passat sobretot per telèfon, ja sabia que era. La seva passió i la seva emoció és contagiosa i es contamina de forma molt positiva. I també el Pepe i l'Eduardo per estar aquí avui, i jo a veure si m'aclaro una mica i sóc capaç de fer 15 minuts. Nosaltres, per què vam arribar a Catalunya 850.000 persones procedents d'Andalusia? Perquè vam ser perdedors de la Guerra Civil. Cuidado. Això és la primera. Potser a mi m'agradaria que s'entengués el que explico, potser a les vostres oïdes o orelles algunes coses no agradaran. No agradaran. Jo, si em conviden als jocs, no és per dir, per ser amic, saludar i conegut i fer una abraçada i tots estan encantats i mirar-se en un mirall i ser tots iguals. No. Vaig i dic el que penso, amb llibertat, perquè he actuat amb llibertat des de l'any 1970, quan tenia 16 anys. I sempre, malgrat la dictadura, he actuat amb llibertat. Per això he estat empresonat 2 vegades, processat, i una d'elles torturat. A la Realitat, quan tenia 17. I als 18 anys els vaig complir a la Modelo. Per tant, la llibertat de dir el que un pensa és l'única manera d'una Catalunya lliure. D'acord? Per tant, dir el que penso. Vam arribar aquí perquè vam ser perdedors, juntament amb totes les classes populars espanyoles i també les catalanes, d'una guerra civil que va provocar una part de l'exèrcit espanyol i les classes oligàrquiques, i les classes del bloc dominant en aquella època, les classes riques de tota Espanya, també les catalanes. Una. Dos, si la república s'hagués consolidat, la segona república, i el Front Popular s'hagués deixat treballar, que era un govern de centre-esquerra, i res més, no era res més que això. No hagués estat al cop d'estat, no hagués hagut guerra civil, no hagués hagut morts, revanxes, venjances i odis. I la reforma agrària a Andalusia, Múrcia, Extremadura i Castella i Galícia s'hagués portat a terme. Per tant, no haguéssim tingut la migració que vam tenir, la sagnia que significa per un país tan ric com és l'andalús tenir que sortir de la seva pàtria. 2. 3. Vam arribar aquí a treballar 2 torns diaris i moltes mares nostres fent feines a les cases dels rics, sense donar d'alta a la seguretat social. Per això avui tenen més de 80 anys i no tenen paga. No parlen català, però no tenen paga tampoc. Però no parlen català perquè no han tingut, perquè no s'ha calgut parlar català, perquè en determinats barris desarraigats de blocs de ciment són els pisos patera que encara existeixen. A Catalunya tenim 40 barris que estan al bord de la quiebra social. No és per mi rellevant el tema de la llengua. Per mi el rellevant és el tema social. Les llengües romances, les llengües que venen del llatí, són fills i pares, són filles de mateixos pares i mateixes mares. El francès, el portuguès, l'italià, el català i el castellà s'entenen perfectament, ens podem entendre perfectament. Per tant, jo opino, i deixo el tema de la llengua, que el català està fort i no desapareixerà mai. Perquè hi ha milers i milers i milers de persones que hem arribat que no som de Catalunya i que l'hem incorporat com a segona llengua. Com a segona llengua. Perquè no pot ser la primera, perquè la materna és la que tinc.
I la que tinc és la que tinc, i no puc renegar d'ella ni renego. Perquè no renego de la meva mare, que és la que em va parir. I estic molt content. Malgrat un de petit em pegava cada hòstia de collons. D'acord? Això és d'entrada. Molts de la gent andalusa que vam arribar aquí ens vam implicar a la lluita antifranquista de debò, no de boquilla, No, jugant-se la vida, molts. I la història està per reconèixer-ho. I aquí està la documentació, molts. Lluites veïnals, lluites sindicals, lluita amb els partits polítics d'extrema esquerra, lluites a la clandestinitat, persecució, repressió, també amb molts catalans, evidentment, només faltaria, evidentment. Catalunya s'ha construït colze a colze i l'han construïda a les fàbriques i als barris les classes populars d'aquest país. Perquè jo també hi vaig a Pedralbes i Sant Gervasi i no escolto parlar català a ningú. No escolto parlar mai català al Messi i ningú li diu res. És que no podíem anar al Messi i dir-li parla català, no? Ara aquest senyor sempre serà un argentí ric a Catalunya. Però si a mi em renta més i guanyo més ser andaluz en Catalunya, seré andaluz en Catalunya, Com el Paco García Prieto, presidente de la Federación de Entidades Culturales Andaluzas, que monta el esperpèntic de la Feria d'Abril al Fòrum, que és la qüestió més horrible i més mal que ha fet a Catalunya, perdó, a Andalusia mai, perquè reprodueix el folklore franquista de la dictadura. I això compinxat i en complicitat amb els dos partits que fins ara s'han repartit a Catalunya. Real, que diuen, el PSC-PSOE i Convergència i Unió. Potencien romeries i potencien festes que no tenen res a veure ni amb cap tipus de cultura. És superficial i és banal. La Feria d'Abril és la Feria d'Abril de Sevilla. I aquí, a Tarragona, que em sembla que també es fa, em sembla d'una ortopèdia que es faci. I sobre que estigui subvencionada i a sobre que els aliments que en aquestes festes es fan siguin propietat només d'una persona. Són els mateixos que parlen molt. Catalunya ha potenciat el nerviosisme, ha potenciat a una figura que en aquest moment està sent investigada perquè s'ha quebrat aquesta federació en dos bàndols i estan enfrontats i el fiscal anticorrupció en aquest moment està analitzant. Això els altres andalusos ho vam dir el 2004 i es vam quedar sols. Cap parlamentari del Parlament de Catalunya en va fer cas, cap partit polític, excepte Esquerra Republicana, quan no va entrar a governar el tripartit. I ara que estem a Òmnium, us explicaré una anècdota per després seguir l'ordre del dia, que ja m'hem menjat els 15 minuts. Encara no he començat. Quan Esquerra Republicana neix, quan neixem els altres andalusos, l'única formació que va estar a prop i ens va donar un cert recolzament va ser Esquerra Republicana. Amb el tripartit va passar una cosa. Amb el tripartit és allò de l'acudit del dentista. Oi que no ens farem mal? De dirigents d'Esquerra Republicana i de dirigents del PSC. Si Esquerra toca la FECAC, Federación de Entidades Culturales Andaluzas, el PSC tocarà Òmnium. Com si? Sí. I llavors Esquerra Republicana va dir suave que m'estan matant. Farem la cosa. Ens vam quedar sols. Com si Òmnium jugués un paper semblant a el que jugava aquest grup de pressió que sense passar per les urnes exercia de partit polític, fent xantatge a la classe política catalana. I la classe política catalana, poruda, amb por, li van fer cas i aquest senyor era l'interlocutor de tots els andalusos o de tota la gent que a Catalunya hem vingut procedents d'Andalusia. Dels nostres avis, dels nostres pares, de nosaltres, dels nostres fills i dels nostres nets. Això és així i reconegut per tots els líders polítics. Però ningú s'atrevia a punxar aquest globus sonda, que és el que fa mal realment a les relacions entre el català i l'andalús. Nosaltres vam néixer l'any 2004. Des del 2004 vam editar aquests 3 llibres, un que és els altres andalusos, que ens posicionem, i la qüestió nacional, que ens posicionem clarament a favor d'un estat independent de l'espanyol, que ens posicionem clarament per un estat laic, no en concordats amb el Vaticà, que ens posicionem per un estat social de benestar, de justícia i amb uns càrrecs polítics que siguin renovables, que no sigui una professió, com ha dit l'Eduard, i queda molt clar el que volíem. Després, al 2009, editem Fabricar l'immigrant,
que són els aprofitaments polítics de l'emigració a Catalunya des de l'any 1977 al 2007. Això és un estudi empíric, científic, d'un grup de sociòlegs, joves i antropòlegs que demostren que a partir del discurs polític a les dues forces hegemòniques fins a aquells moments, fins al 2007, que s'han repartit Catalunya, aquesta Catalunya dual de la que parlen, que vull dir PSC, PSOE i Convergència i Unió, el ser interessat congelar les identitats amb un frigorífic de nostàlgia perquè d'aquesta manera cadascú podia treure rèdit polític d'aquestes dues dualitats que en realitat aquestes dualitats no han existit, perquè no han existit mai. El que passa és que els polítics se les han cregut a base del xantatge que li ha fet aquesta FECAP, que va substituir el Partit Socialista Andalús quan el Partit Socialista Andalús es presenta a les eleccions a Catalunya el 1980, que treu 2 diputats. El 84 ni es presenta. Per tant, quina por hi havia a una divisió per l'origen de les persones? En tot cas, hi ha una divisió social. Això és el que n'hi ha. No hi ha una divisió d'identitats ni una divisió cultural. És fals. I després posaré exemples. És fals. I aquesta classe política li va interessar per mantenir les seves bosses de vots a determinats barris, a determinats territoris, mantenir aquesta dualitat de pensar que la identitat andalusa i catalana eren diferents i el folclore era diferent, la cultura era diferent i la llengua era diferent. Quan torno a repetir, la llengua és són fills, el castellà i el català, del mateix pare i mare. Per tant, aquí no hi ha conflicte. Us podem entendre perfectament parlant cadascú la llengua que amb llibertat hagi escollit. Per tant, políticament, a Catalunya, tothom que s'ergeix els seus drets polítics a Catalunya és català. Ja està. S'ha acabat. No t'han fatal. No. Per tant, si aquí s'ergeix els nostres drets polítics, som catalans. Una altra cosa són els sentiments, la nostàlgia, la nostra terra d'origen, altres qüestions que tenen a veure amb el nostre entorn, el veïnatge, les amistats, si has anat a la universitat o no, si has elegit o no, si has cult, si estàs il·lustrat, si no, etc. Però políticament tots són catalans. Aquí hi ha uns fets importants per la qüestió nacional catalana que tenen molt a veure amb el que està succeint en aquests moments, que és la desaparició del PSUC en l'any 1984. I ho està dient una persona que ve del món llibertari, que per tant no es correspondria a defensar un partit que era estalinista i que l'any 37 es va enfrontar amb els anarquistes i a la gent del POUM a Catalunya. I van haver-hi molts de morts. Encara i així defenso la feina antifranquista del PSUC, que era el partit que aglutinava a les classes populars i a la gent universitària i intel·lectual, i era un moviment duradíssim i que a nivell nacional tenia clar que Catalunya tenia dret a exercir l'autodeterminació. Què és el que volem? Autodeterminar-nos per ser lliures i no dependre d'un estat opressor. Hi ha una altra dada important, la desaparició de Josep Pallach, la mort sobtada de Josep Pallach, que va ser fundador del PSC, que era el líder del PSC regrupament, i que aquest intel·lectual, si no hagués mort, possiblement el PSC no hagués anat cap a aquesta deriva lerrocista i aquesta deriva, diguéssim, espanyolista, o aquesta deriva que no deixa que la gent vagi a votar. Un partit amb la seva tradició i amb les seves arrels que no deixi que la gent pugui votar per dir no, o per dir sí, o per dir que sí, o votar blanc. És bastant increïble, però així els hi va. Fa pocs dies hem tingut uns resultats i aquí estan, en parlarem perquè tothom ho sap. A mi la paraula integració no m'agrada, ho sento, i jo no m'he integrat enlloc. Perquè la paraula integració i en el discurs polític i intel·lectual, quan es parla d'integració, representa per mi que hi ha un fort en el qual has de passar i després acabes integrat. No, m'agrada identificació, que és un concepte inventat pel senyor que va guanyar les eleccions a Catalunya, que es diu Josep Maria Terricabras. Terricabras té una teoria, és un filòsof, que el coneixeu possiblement millor que jo, que va enterrar la paraula integració i va posar en alça la paraula identificació. Un s'identifica quan arriba aquí, d'un joc en el qual no tens feina, s'identifica a base de dues qüestions que són bàsiques, que és l'escola i el treball. Està, t'identifiques amb valors, amb respecte, amb el civisme, però no t'integres. Perquè si t'integres, té que haver algú que pujat, com ara estem nosaltres aquí,
et faci passar per on ell vol. I no, això no és llibertat, perdó. Això no és llibertat, això és imposició. I aquest llenguatge, hem d'anar canviant aquest llenguatge si volem que guanyi el sí, perquè per això estem aquí aquesta tarda, per exemplar la taca d'oli i anar agafant altres conceptes i agafar un discurs més obert perquè cada vegada hi hagi més gent que parli el que parli i tingui els sentiments que tingui, políticament exergeixi el seu dret a votar, exigeixi anar el dia 9 de novembre a votar. No, dic de pas, el dia 9 de novembre faré 60 anys, però no és un dia fantàstic per celebrar. Posar a la casella número 6 que pugui celebrar doncs que per fi hem votat, una altra cosa jo crec que ho celebrarem, però si no ho guanyem ja veurem què passa. Això és un altre tema que ja els polítics estan preparats com per solucionar. Alguns polítics catalans i alguns intel·lectuals catalans tracten a la gent d'origen no català amb paternalisme. I el paternalisme i el racisme estan molt a prop. Molt a prop. Per tant, cuidado com es fan les coses. Si la teva llengua materna és el català, parla català sempre. Quan vagis a determinats barris de Tarragona no canvis la llengua. Si el teu idioma matern és el català, parla català allà on vagis. Perquè si no és tractar a la resta de persones amb paternalisme i ser una persona. I a darrere de les bondades s'esconden muchas maldades. Aquí rau, ara tenim una cosa que rau una de les bases per guanyar el sí al 9 de novembre, que és com és possible que el catalanisme polític, que és transversal i que està dins d'una majoria social a Catalunya, una majoria de formacions catalanes, no hagi dit d'una vegada i no s'identifiqui i digui amb la boca ben ampla que el castellà és un patrimoni català exactament igual que el català? Per què deixen que Ciudadanos i el PP siguin els que agafin aquesta bossa de vots? El catalanisme polític ha de repensar el seu futur. Ara, abans del 9 de novembre, queda molt poc temps. No és normal que a les dues llengües principals que a Catalunya, que és el català i el castellà, perquè és veritat el que diu Pepe, hi ha 300 llengües, però hi ha dues de principals que les entenem tots. Si aquest discurs no qualla, n'hi haurà molta gent que té com a llengua materna el castellà que no votarà. I si vota, votarà que no. I són gent que podien perfectament votar, sí, però amb aquest discurs dient llengua pròpia, llengua que està en perill, etc., se sentiran que estan en perill ells. Ojo amb aquest tema. No sé si m'explico, potser no us agrada gaire. Penseu-ho. I després llegiré una cosa que la diu Toni Soler, que és un dels comissionats pel tricentenari, igual que el Miquel Calzada, que el tinc aquí, que la va publicar al diari Ara el 16 de març del 2014. Tens 2 minuts. 2 minuts. A Catalunya el 70-80% de la gent està mesclada. El sistema de coproducció i reproducció a Catalunya és únic al món. La gent s'ha barrejat, s'ha mesclat. Això és fantàstic. Els països que la gent es mescla és... O sigui, no, el ser humà no és com la fruita. Ahir, que si mescles una pera i una poma a l'arrel, a la terra, doncs poden néixer, és una fruita diferent. No diré això, però és una altra cosa. És cert. Però la gent que ens hem barrejat, els extremeños com catalanes, les catalanes com andalusos, tots aquests retoños, és un actiu, no és un passiu. I ara estarà passant igual i passarà igual amb els llatinoamericans. Que alguns catalibans es pensen que els llatinoamericans, com que porten molta llengua castellana, ja és un problema per a Catalunya. Jo crec que no, perquè culturalment tenim molt a veure i no podem oblidar que des de Barcelona sortien barcos cap a l'Havana i cap a Amèrica, i que una part de la burguesia catalana es va fer rica a base dels esclavos africanos. Y también se debe decir esto, porque no somos vírgenes los catalanes, no son verges, ni son un poble que vol autodeterminar-se i que té dret a fer-ho. I per res més, però hi ha de tot, com en la vinya del Senyor hi ha de tot. No ens pensem que una persona, perquè sigui independentista, ja és collonuda, ja és que és independentista.
perquè no és el mateix la independència de Catalunya que ser independentista. I això un altre dia ja la Rosa Maria em dirà que acaba. Sí, ja et convidarem. I dos coses per acabar. I després llegeixo el Toni, si em passo 2 minuts, ell ha parlat 5 minuts. Sí, una mica. Ha dit que me lo cede, ¿no? Eduardo. Dos coses, molt curtes, que llegiré d'un article que tenen molt a veure amb un tema de la Mediterrània. I ara no les trobo. Mira, quan des de determinades jergas polítiques, intel·lectuals i universitàries diuen que el flamenco el vam portar a Catalunya, la gent que vam arribar d'Andalusia, és d'una ignorància supina. I aquestes persones, si estan a la universitat, haurien de ser acomiadades. I el flamenco està a Catalunya des de l'any 1880, argumentat, certificat. En la gran teatre del Liceu es cantava flamenco i no en castellà, es cantava en caló o en català. La primera companyia flamenca que és contractada després d'aquesta actuació al Liceu a Cuba, al Teatro Tacón de l'Havana, són catalans. La música culta hispànica, els compositors i els pares d'aquesta música, que és la que haurien de tocar les orquestres sinfòniques de Catalunya, són catalans. Felip Pedrell, mestre de Manuel de Falla, Tàrrega, Aureli, Granado, Gerard, Sos, Tarragó. Catalanes que encontraron su inspiración creativa en las raíces del folclore hispánico. Por tanto, la cultura española y la cultura catalana se han de colocar en el mismo pedestal, sin separación y sin oportunismo de última hora. Del flamenco. La conexión gaditana con la valenciano-catalana en el machembrado que formó el arte flamenco es importantísima. El flamenco para mí nace en Cádiz en el año 1860, más o menos. Pero muchos catalanes y valencianos se fueron allá, porque allá hi havia més feina. La gent va allà on hi ha feina. Cony, també hi ha hagut cap allà, encara. I us diré noms. Francisco Guanter Espinal, Puerto de Santa María, 1834. Padre valenciano y madre de Morón de la Frontera. Primer creador de las oleares gaditanas, que es un palo básico del flamenco. Aurelio Sellés Nomdedeu, Aurelio de Cádiz, de nombre artístico. Listo. 1887-1974, padres oriundos de Alicante. Cantador de gran incidencia en el flamenco. Antonia Xilabert Vargas, la perla de Cádiz. 1924-1975, maestra de Camarón. Antepasados catalanes, una cantadora de primer orden. Juan Barea, natural de Burriana, Castellón, 1908-1985. Precursor de los cantes melódicos del flamenco. Miguel Borrull Castelló, Castelló 1966, Barcelona 1926. El tocador de la guitarra flamenca que va posar les bases perquè el que fa poc que morir Paco de Lucía toqués com toqués, català. I no diguem els dos grans artistes que van de revolucionar la dansa, però no la dansa flamenca, la dansa contemporània, la dansa mundial, que es diuen Antonio Gades, de Alicante, y Carmen Amaya, gitana, del somorrostro y pobre. Por eso no se la considera. Ahora sí, ya está. Ya está. Sí. Donarem pas ara a la taula. Si algú de vosaltres volia fer alguna apreciació del que vosaltres mateixos heu comentat. I si no és el cas, passarem al públic, perquè donarem la paraula al públic per si hi ha algun comentari, alguna pregunta, etc. Si volen primer vostès, Pepe Ruiz. Suposo que no s'ha entès malament entre nosaltres, molt menys, no? Quan defenso el català, la situació que és real és aquesta, perquè això no vol dir que reneguem dels nostres orígens, precisament. I jo que estic molt, jo he sigut professor, ara estic jubilat, i he sigut professor de castellà, i m'encanta, i tots els meus germans, tots parlen castellà, i la meva mare, vull dir que tot això, vull dir que hem de compartir, vull dir que estem tots defensant l'objectiu. Jo plantejo que vull guanyar el referèndum el 9 de novembre perquè surti el sí-sí, i dono estratègies perquè surti el sí-sí. I tant, per això jo agraeixo els de Suma la realitat, la realitat de que necessitem canviar aquest país.
i a vegades no per qüestió d'identitat, sinó per realitat. Perquè estem en una situació que molts de nosaltres, ja ho han explicat, els que han vingut de fora, perquè es morien de gana, i a Andalusia no passaven gana, i van venir aquí a buscar millors condicions de vida. I Catalunya era un país ric, que tenia llocs de treball. I ara ens trobem, després de tot aquest temps, que per la política que està fent el govern central ens està enfonsant, ens està empobrint. I llavors arriba un moment que dius, ens hem de rebel·lar. L'altre dia a mi, ja ho vas comentar l'altre dia, allà a Terrassa, al barri de Can Anglada, on he estat tota la vida, doncs vas definir-me obertament per la independència, pel dret a decidir. I una senyora d'allí del barri em va dir, dice, vaya andalú que reniega de sus orígenes. I això és el que des de fora el govern central vol fer, que entre nosaltres, els andalusos, els castellans parlant, no s'ha d'identificar aquí a la terra, a Catalunya, en tota aquesta feina que hem de tirar endavant. És una cosa que ens afecta a tots. Tots ens hem d'implicar, andalusos, castellans i catalans, perquè la nostra realitat és històrica, és transcendental, i és una oportunitat única que tenim de canviar aquest model de societat que no funciona. I és això el que hem de mirar. I la feina que estan fent, que ho expliquen molt bé, doncs els de Sumater, els altres andalusos, i els de veu pròpia, que jo sobretot em dirigia a la gent nouvinguda de fora d'Espanya, els que ens arriben, 1.200.000 immigrants, també han de formar part del nostre país. I a través de la llengua i de tot això han d'integrar-se en el bon sentit de la paraula, sense oblidar ni renegar els seus orígens. I jo penso, de veritat, que tinc molta il·lusió, que penso que estem avançant molt bé com per aconseguir aquest objectiu. O aquest any, o l'any que ve, segur que Catalunya té un estat propi. I aquí... Jo bàsicament el que dius. Però quan dius nouvinguts, jo el que demano pels nouvinguts, en primer lloc, és que tinguin dret a votar. I la llei d'estrangeria espanyola els hi prohibeix. I han d'estar molts anys per poder votar. I alguns polítics catalans que saquen pecho també estan en contra de que tinguin drets polítics. Per això un nouvingut està molt bé. Escolta, jo soc un exemple clar. Jo als 9 anys vaig arribar aquí, a Nou Barris, al carrer de les Simancas, i hi havia una família que parlava català. I per tant me'n vaig anar al costat d'ells per fer-me amics del seu fill, perquè eren diferents a la seva terra. Ja està, això jo no vinc aquí a explicar guerres personals. És a dir, el que es tracta és de que la gent nouvinguda que facin cursos de català està fantàstic, però per què no procurem perquè tinguin interès polític i puguem votar? Això és una. La senyora, una matisació, i la senyora aquesta que diu això aquí, això s'ha injectat aquesta ideologia a les cases regionals andaluzes, injectades i subvencionades des de la Diputació de Barcelona pel PSC i els alcaldes metropolitans del PSC, això que se diu el cinturón rojo, que es más amarillo que la Virgen, con perdón por la Virgen María y por todos los que seáis creyentes, s'ha injectat aquesta ideologia. Des de la Generalitat també, des de l'any 1988, quan la Generalitat a Benestar Social estava Antoni Comas. Això li podeu preguntar al senyor l'actual gerent de l'UGT, que es diu Josep Maria Violant, portat un any. Aquest senyor en aquella època era la mà dreta del Comas i sap perfectament les penetracions, les infiltracions per inocular el congelador del frigorífic. A molta gent se l'ha congelat pensant que això de Catalunya era cosa dels catalans. I aquesta gent, segur que aquesta senyora era gran, però aquesta senyora ja té fills i té nets aquí que ja possiblement no visquen on viuen. Jo vaig venir a viure a Nou Barris i estic molt content, però de Nou Barris vaig acabar fins aquí. I me'n vaig anar a Gràcia, que té més gràcia. També ho tinc a dir. O sigui, no estem sempre visquent als mateixos jocs. Hi ha mobilitat. A Santa Coloma de Gramenet, actualment la comunitat que diuen xinesa, hi ha molta gent, però ocupen pisos de gent que ha marxat al Maresme. No sabem que hi ha moltíssima mobilitat a Catalunya i que no estem congelats a frigorífics. La senyora aquesta respon això, vaya andaluz, que no sé què, perquè això és el que s'ha injectat des dels laboratoris de Convergència i Unió del carrer Còrsega i des del laboratori que dirigeix Josep Maria Sala des de Nicaragua en aquestes cases regionals potenciades, que jo no dic que no existeixin, jo dic que la festa se la paga cadascú. El chorizo, el pescado y los peperones y el fino se lo tiene que pagar cada uno. Como hoy aquí cadascú que hem vingut ens paguem la festa.
Nosaltres hem vingut aquí i no tenim ni cobrem res, ni volem saber res de pàrquings, ni d'autopistes, ni de gasolina. Venim perquè volem. I us ho agraïm. Ja està. Sí, yo solo añadiría algo muy corto, pero que creo que es muy conciso. Vamos a ver. Importante es la lengua, muy importante la lengua de Cataluña, sí. Muy importante la religión, para algunas personas sí. Hay cosas muy importantes para muchas personas, pero hay una cosa que es muy importante para toda Cataluña y todas las personas de Cataluña, y es el bienestar de todas las personas que vivimos en Cataluña. Y ante eso, para mí, la lengua, el molt bonic, saber idiomes, m'agrada que es parli català, anglès i alemany i el que sigui, però el que més m'agrada és que tothom tingui un treball, que tothom tingui felicitat, que ya no son feliços. Y por eso es por lo que tenemos que estar completamente de acuerdo. Lo más importante que tenemos ante nuestros ojos ahora mismo es que podamos llevar a Cataluña a un estado independiente donde el estado de bienestar sea lo primordial. No quiero añadir nada. Toni Soler, comissionat pel tricentenari, conjuntament amb el Miquel Calzada, 16 de març del 2014. Sobre la identitat, diu Toni Soler, no jo, diu: identitat. És cert que el sobiranisme es passa d'il·lús, almenys en un terreny, el de la identitat. Molta gent no desitja una Catalunya més lliure, sinó més catalana. I ho posa entre cometes. I això sí que pot entrar en conflicte amb la realitat. Pensar que en un estat propi els votants de Ciutadans i del PP deixaran de ser-ho, pensar que en el nostre panorama audiovisual desapareixerà el castellà i l'imaginari espanyol és una ingenuïtat suïcida. No només perquè és irreal, diu ell, sinó perquè aquesta mena d'ambició ens abocaria a un model identitari i assimilacionista que copiaria els pitjors vicis que hem denunciat de la vella Espanya. Aquesta vareta màgica no existeix, ni falta que fa. Ens tocarà construir un estat de contorns suaus, preparat pels reptes d'un futur cada cop més multilingüe, especialment a la ciutat de Barcelona, condenada a combinar la capitalitat catalana amb la seva poderosa marca de metròpoli global. En cas contrari, serem un país a mig fer, d'una provisionalitat crònica. S'ho diu ell? Bueno, yo diría si puedo, que es Toni Soler. Uno. Entonces, la opinión de muchísimas personas, digo, a mí me han dicho traidor, renegado, hijo de tal y de cual, de todo me han dicho. Y paso de todas esas muchísimas personas, porque también tengo muchísimas personas que me apoyan y que están de acuerdo conmigo, por lo tanto, creo que, aunque todas las opiniones sean de respetar, tenemos que mirar hacia el futuro. Bé, molt bé, ara anem a obrir aquest torn al públic, tenim 10 minuts i aquests 10 minuts els aprofitarem per si hi ha paraules. N'hi ha una aquí, sisplau, si volguessis fer la pregunta. Sí que us demanaria, per favor, que sigueu breus, que no sigui aquelles preguntes tan llargues, no, concretes, Gràcies. Vinga, som. A mí yo no lo lugar, para chicas meves, para completar la mayoría es más lugar para los catalanes. Por tanto, chicas meves. Yo también estoy en casa. Yo también estoy en casa, lo siento. Esto que dice usted creará confrontación, está clarísimo. Yo estoy en mi casa y hablaré a partir de ahora castellano, como hace Eduardo Reyes. Pero claro, como está por la independencia, le perdona la vida. No. Esto, casa meva és de tots. Perdoni, és que és de tots. Si no s'entén que Catalunya és de tots, actualment l'ANC fa un programa que es diu Catalunya, un país de tots. Per tant, és de tots.
I el senyor que ha guanyat les eleccions, el líder d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, va dir: volem una Catalunya lliure, va dir el dia del diumenge, va dir a la tele: volem una Catalunya lliure amb un estat propi, perquè tothom, encara que estigui en contra de votar sí i no estigui a favor de la independència, aquest sigui el seu país. Sí, és Ojo, a casa meva... És la casa de tots. Perquè jo... Sí, però, a veure... Sí, no entens, a veure, deixa'm acabar, a veure què diu. Sí, a veure, tranquil·lament. Vostè va tallar a mi. És que casa meva... Això no és casa meva. És casa meva, també. Bueno, a veure què diu, a veure, Lluís. Segueix, a veure. Sí, vinga, va, som-hi. Sí, vinga. El fet és trencament. No, jo no soc malaurat. Jo parlo la llengua de sempre que s'ha parlat aquí, que és el català. Per tant, no soc malaurat. És a dir, jo no li vaig dir a l'altre: parlin vostè en català. El maleducat és la persona que diu vostè això. Però res més és una anècdota. L'altre que diu vostè. Senyor. Però no. Jo parlo la meva llengua. I la parlo a casa meva. I no parlo la meva llengua. No. Jo no li vaig dir ni maleducat ni li vaig dir res. Jo li vaig parlar la meva llengua. I ell me va parlar que... Quan ell me va... Quan va veure que jo li vaig parlar que serà, és ell el que em va dir maleducat. Jo no li vaig dir res. És ell el que va dir. Aquesta persona és maleducada, la que li va dir això, ella és la maleducada. Ella és la maleducada. Ara ens estem. Molt bé. I la pregunta que volia fer, la pregunta? A veure, les identitats, és a dir, els catalans del 1714, evidentment no són els catalans del 2014, no ho són. Però som catalans i tenim una cosa en comú, que és la llengua. I és el que ens vertebra amb els catalans. I aquesta és una realitat, perquè l'han conservat així durant 300 anys. Que vostès hagin vingut, em sembla bé. Que vostès es vulguin adaptar, també. No, jo m'adapto a res. No, amb un estat independent català que imposi el que jo tinc que fer, es comença per la llengua i em diran com tinc que cuidar. Perdoni, això no és llibertat. No, és que no. És que vostè es posa per sobre de la resta de la gent i pontifica el que hem de fer els altres. No té dret a fer-ho. No és casa seva, això. Amb tranquil·litat. Casa meva és el pis on pis. Però és que jo no em poso per sobre. Els catalans estan segur que tenim una necessitat integral. Per què? Integral, perquè si no desapareixem. Si no haguéssim vingut nosaltres, ja Catalunya no s'hauria no guanyarem d'aquesta manera, no guanyarem d'aquesta manera, senyor. Sí, ja ha quedat clar. El que sí que és cert és que el que potenciem, sobretot, són les nostres llengües, les nostres tradicions. Les seves tradicions són exactament les mateixes que les andalusos. Exactament les mateixes, senyor. I la llei, com que no? Mire, escolti. És el lenguatge supino. Tranquil·lament. No, tranquil·lament. És un parer, no, espera, és un parer, és una opinió, es recollim i ja està. La Mediterrània, si ens mirem a la Mediterrània, és tot el mateix, senyor. Sí, ja ho hem... Pensem que són carolingis. Això és un rotllo antic, que són carolingis. Som mediterranis. Però, Lluís, és una opinió i la respecte. Una altra paraula allà? Només era remetre unes paraules del Lluís Carreras o Lluís Carreras. No, Lluís. No, jo soc Lluís, a Catalunya. Al meu poble em dic Lluís. Quan vaig viure a Nova York es diu Lluís. I quan vaig estar a Pequín era Louis. Yo, allá donde fueres, haz lo que quieres. He adapto perfectamente. A mi passa el mateix, jo soc Jovier i allí m'adapto tot arreu. La pregunta. Sí, no, és el mateix. El mateix. Perquè abans havies comentat que no hi havia hagut cap polític que havia defensat
que el castellà fos patrimoni de Catalunya. I el 29 de març el govern Junqueras ho va fer. Va dir que tant el castellà com la cultura castellana era patrimoni de Catalunya. Sí, això és cert. No, això és cert. Això és cert. I també el president Mas també ho va dir. No, però el problema, company, el problema és que, a més aquests líders haurien dient també els opiniatres que escriuen a la mitjans de comunicació, els que debaten, etc. Més que res, és per guanyar més gent. És així. I no és una qüestió conjuntural, ha de ser estructural, perquè per sobre de tot està la llibertat. I si jo estic en aquesta història de la independència des de l'any 2004, és per una qüestió de dignitat i de llibertat, no de llengües. Les llengües s'utilitzen per fer amor, ben fet. I el que no, que utilitzi el ferro, perquè el ferro t'ha que no. Les llengües serveixen per fer l'amor, no la guerra. Lluís, apassionat, apassionat. Una altra pregunta, sisplau. Sí, una petita reflexió que volia fer. Vinga. Diguem-ne, hem parlat tots una mica cada un de les seves branques en què ells es mouen, que coneixen. M'agradaria també quina opinió, amb 4 pinzellades, com li agradaria que fos la nova Catalunya. Perquè Lluís Cabrera ho ha dit una mica, ha utilitzat el tema de la justícia, l'Eduard Reyes també ha parlat una mica d'una nova Constitució més integradora, més favorable socialment a totes les persones, però m'agradaria una mica quina és la seva idea, en 4 pinzellades de cadascú, com creuen que ha de ser la nova Catalunya. No tenim massa temps, però ho podem intentar. Una miqueta, ho podem intentar. Vinga, Pepe, sí, ho intentem. Primerament que la llengua no ha de ser problema, que estem tots aquí, que Catalunya és diversa i això és una terra d'acollida de moltíssims anys i tothom s'ha trobat bé aquí. Per tant, això hem d'evitar aquesta confrontació perquè la llengua mai ens ha dividit. El que volen dividir-nos ve de fora. Per tant, estem oberts a tothom, a ningú se l'obligarà per motiu de la llengua. Això ho hem de tenir claríssim. I ara és un moment històric com per dir com seria la Catalunya del futur. Primer, el que hem de forçar és que són els catalans. I qui són els catalans? Tots els que vivim a Catalunya. També hi ha aquí el Mohamed Ali, que ens ha vingut de fora, que parla català, que no pot votar i que el defensa. No pot votar perquè no té paper. T'imaginen? I com aquest hi ha 1.200.000 quasi. La nova Constitució catalana. Això ho ha de tenir en compte i ha de comptar amb ell. I jo estic molt ficat per l'associació i les relacions que hi ha amb el barri de Can Anglada, que el 40% són magrebins, doncs a la Mequita amb el president, doncs tenim, i amb els senegalesos, que ells han de formar part d'aquest país si volen quedar-se. Si volen tornar al seu país per la crisi, que ho facin. Però si volen quedar-se aquí, serà un català de més, serà un ciutadà d'aquí i podrà decidir i escollir i votar com qualsevol. Per tant, això ho hem de tenir claríssim. Catalunya serà el que nosaltres decidim. I el primer que hem d'aconseguir és poder decidir. És el primer pas. I això ho hem de fer tots junts. Català, castellà, tothom. Primer decidir. Catalunya ha de tenir un estat propi. Perquè si no té un estat propi, ni el català ni el castellà té futur. Tenir llibertat o mort de la llengua. I això solament serà possible si Catalunya té un estat. I ell pot decidir que el català està en inferioritat de condicions, és lògic. No anirà contra ningú, però si no té poder per decidir-lo des d'aquí, no ens en sortim. I per tant, si no tenim aquest estat, és que no anem enlloc. I per què servirà? Com ha dit l'Eduardo, perquè el que aquí busquem és una oportunitat única que tenim de canviar el nostre model, per trobar-nos bé, per ser feliços, perquè tenim recursos per poder tenir una sanitat, una educació, un estat del benestar en condicions, i no el que ens estan fent ara, que ens estan espoliant, ens estan robant. Per tant, això, als andalusos aquests que ens diuen, vall andalús que reniega, li hem de dir, vostè on viu? Què és el que vol pel seu fill, pel seu pare, en quina residència? Com està? Jo quan vaig venir a Catalunya, Catalunya ocupava el primer lloc de l'autonomia. Quin lloc ocupa ara? Ens estan empobrits i continuem així. Per tant, és un moment històric, únic, per canviar. I això ho aconseguirem. Si no aquest any,
a l'abril de l'any que ve. Sí, yo creo que estoy de acuerdo, ¿no? Lo que pasa es que lo único que no estoy de acuerdo es que no debemos esperar al siguiente, hemos de ser ahora. Ha de ser ahora, cuando nosotros decidamos que queremos escribir y fabricar nuestro futuro. Y si nos equivocamos, sobre nuestros huevos ahí. Nos hemos equivocado nosotros y vamos a pagar nosotros. No que llevemos tantos y tantos años equivocándose los demás y pagando siempre los mismos. Por lo tanto, no hemos de esperar. Hemos de trabajar todos, acordaros de lo que he dicho antes, cada uno, día a día, hasta el 9 de noviembre. Una Catalunya on els polítics es facin l'esforç davant dels forts i no es facin l'esforç davant dels febles, que és el que fan ara. Això és el que fan ara. Sí, els polítics els votem, però no manen. Amb una trucada telefònica de determinats personatges catalans canvien un pla parcial d'un barri o fan un parc hacen habitatge. Una Catalunya en construcció contínua, mai acabada, on tothom pugui participar i dir la seva, i on sigui la casa de tots. Pensin el que pensin, diguin el que diguin, treballin del que treballin. Una Catalunya sense atur, una Catalunya bàsicament amb una educació excel·lent, i els productes culturals que es facin en català han de ser els millors del món, perquè hi ha molta cosa feta en català que no val res. I això ens empobreix culturalment. Una Catalunya on la cultura sigui l'eix vertebrador del país. I aquesta cultura és una cultura que estigui en consonància amb les corrents contemporànies mundials i que tingui en compte el patrimoni cultural de lo hispànic, perquè lo hispànic també és català. I jo he dit en llibertat, evidentment, en llibertat. Home, molt bé. Sí, sí. Molt bé. Perdoni, és que hi havia una paraula allà. Perquè quan vostè parla de l'ocupació, fa 2 anys que es van reunir a l'oficina de la catedràtic i expert en l'ocupació. La gent que sabia no ho sap. Perdoni. Perquè jo hi era. No, perdoni. Sí, ho farem. Molt bé. Perdoni un moment, és que ja hi ha una paraula del Mohamed, sisplau. Sí que tengo papeles, pero no tengo la nacionalidad. No puedo votar, no puedo votar. No, como no tengo la nacionalidad, no. Desde que puc votar. Això no és important. Voy a dir una cosa, soy un miembro de la propia y aporto casi 5 anys. Parlo unes quantes llengües, vaig viure en altres països i quan vaig arribar aquí soc anesi. Com soc anesi tenim la nostra llengua. Els àrabs ho van colonitzar, van posar la llengua que és l'àrab i ara quan preguntes a qualsevol persona soc àrab. Jo no soc àrab, soc anesi. I no voldria que passi el mateix el que ens va passar. Perquè a vegades nosaltres parlem la llengua a l'àrab a persones que són i deixar la nostra llengua. Doncs, com visc aquí, parlo la llengua d'aquí. Quina és la llengua d'aquí? Amb tot el respecte a tots els opinions. La llengua d'aquí és Catalunya. I mentre visc a Catalunya he pres el català. I parlo el català aquí. Però, si vaig a un altre lloc on es parla una altra llengua, si parlo la llengua d'ell. I com visc aquí, em sento, soc català, no és que soc català, perquè jo visc aquí. No vaig escollir on volia néixer, però escollir on voldria viure. Doncs, per a la continuïtat d'aquesta llengua, faig moltíssimes gràcies. Donem 2 darreres paraules perquè s'està fent tard. Primer en Jordi, que està allà dalt, ha dit en primer lloc, i després, sisplau, la teva paraula. I aquí tanquem. Sisplau. A veure, una pregunta pels 3. És molt
fàcil per respondre. Considereu que es farà la consulta realment o hi haurà eleccions plebiscitàries el 9 de novembre? Hemos de hacer la consulta, sea como sea, con caja y de zapatos. Debemos de hacerla. O por lo menos debemos hacer que en Europa se vea que no nos dejan votar si es que ese fuera el caso. Pero hemos de estar allí. Todos hemos de estar allí. Porque el puto limón de el president Mas ho va dir el diumenge també, ja ha dit el que va dir Junqueras, el president Mas, tot segueix davant. Per tant, la seva paraula com a president em mereix tot el respecte al meu president, perquè jo em considero andaluño, és una espècie rara que no passa per Espanya. Andaluño és una mescla que em va bé, diguéssim, però jo, evidentment, vaig al meu poble, a cada puc, etc. Vull dir, no tinc aquestes qüestions, no em sento només un joc. Per tant, crec que com que a més ha escollit el 9 de novembre, que va ser el dia que es va enderrocar el mur de Berlín, que va ser molt important per la humanitat, crec que es votarà. El que no sé si tindrà validesa, és un altre tema. Però si el president de la Generalitat de Catalunya, el president de Catalunya, malgrat ha baixat unes dècimes, encara que ha pujat el número de vots, i ha guanyat Esquerra Republicana, va dir, no, tot segueix igual, i Iniciativa per Catalunya va dir, també nosaltres estem per la consulta i també volem que sigui una Catalunya que tingui en compte les qüestions socials, crec que ben bé, crec que és una conjunció de diferents forces, però Esquerra també està aquesta formació que lidera Ernest, Maragall i companyia, crec que en aquests moments tot això i amb el cacau que en aquest moment té el PSC i també el PP, perquè el PP ha baixat moltíssim a Catalunya el PSC, crec que molta gent del PSC també s'afegirà en aquest procés i procuraran que el dia 9 anirem a votar. Si no té validesa, ja veurem que això els partits polítics ho hauran de resoldre. També l'organisme civil que la societat catalana s'ha autoorganitzat a través que no han anomenat l'Assemblea Nacional Catalana, que em recorda l'Assemblea de Catalunya dels anys 70, té molta cosa a fer, ha fet una feina enorme i és una gent que des del voluntariat està tirant endavant moltíssimes reivindicacions i quan diuen anem al carrer i ens agafem de la mà tots, per fer castells, per ballar sardanes o per ballar rumba. La rumba catalana tampoc l'hem anomenat. Sí, doncs jo la veritat que estic molt il·lusionat i ho veig molt clar que sí que podrem perquè estem recordant aquest temps de l'Assemblea de Catalunya contra una dictadura i estaven tots els partits en aquell moment en els partits, des de la democràcia cristiana fins al PSUV, com deia. Jo era andalú i hablava con la Z y defendía el PSUV porque era el partido de Cataluña, el Partido Comunista, y en los barrios vivíamos una realidad tan dura que era la única manera y defendíamos Cataluña, los que hablábamos al andaluz en aquel tiempo. Pues yo estuve en la cárcel y un compañero del barrio, Cipriano, que era del PSUV, lo cogieron y lo metieron en la cárcel. Y él, un andaluz, defendió a un catalán, porque en aquel momento defendía una libertad. Cipriano García, ¿no? Sí, era compañero mío en el barrio, que yo era presidente de la asociación de vecinos de allí de Can Anglada, en Terrassa. I ara, de veritat, estic més il·lusionat que abans. També vaig estar a la presó per una manifestació del 1 de mayo. I ara torno a recuperar que després de tants anys de transició ens han pres el pèl. Ens han pres el pèl. El partit, la gent que ha estat endavant. I ara ve que hi ha un moviment transversal. L'Assemblea Nacional Catalana, Súmate, és el poble el que està unit ara. Des de Convergència fins a la CUP. I volem votar, volem decidir el nostre futur. I tenim un enemic, els mateixos fascistes de sempre, el PP, per família, tal com estan actuant. És un feixisme contra una llibertat d'un poble que vol decidir. I quin és l'argument? L'argument de la por. I quin és l'argument de nosaltres? L'argument de la il·lusió de canviar la societat. I davant d'aquesta realitat, t'asseguro que d'una manera o d'una altra votarem calent. I és la darrera, la paraula. ¿Sí? Bueno, yo quería saber si vosotros
que hablan muy mal, ¿no? De aquí de Cataluña y de nosotros y no sé, igual es que no se enteran, no sé. Con la Junta de Andalucía yo no he tenido contacto en mi vida porque yo no entiendo tampoco por qué en Cataluña las cúpulas políticas celebran el Día de Andalucía el 28 de febrero, cuando el Día de Andalucía debería ser el día que asesinó el franquismo en agosto del 36 o 37, no me acuerdo bien, a Blas Infante, que también era independentista. El Día de Andalucía se celebra en el Parque La Guineueta, donde viven mis padres y toda mi familia, en los barrios, porque yo me he ido de los barrios, pero mi familia sigue. Por eso no habla catalán, porque sigue allí, en el gueto. No todo el mundo, pero mucho gueto. Por cuestiones sociales, no culturales, sociales. Se celebra y lo preside este señor que he dicho antes, el presidente de la Federación de Entidades Culturales Andaluzas. Y la clase política, todos los grupos políticos representados en el Parlamento de Cataluña, evidentemente, Esquerra Republicana, Iniciativa no, el resto sí, van y le venden pleitesía. Y un cura con un hisopo hace así a todo el mundo. Es decir, es un acto horrible, que si Blas Infante, que tiene allí, tiene una estatua dedicada a él en el Parque de la Guineueta, pudiera levantar la cabeza y revivir, no sé qué les haría. Es obsceno. En nombre de Andalucía, de las entidades dichas andaluzas en Cataluña, se están haciendo procesiones católicas en Sabadell, en Tarrasa, en Mataró, en el Hospitalet, presididas por los alcaldes y las alcaldesas. Presididas. Después se quejan que los que practican la religión musulmana pidan mezquitas. Se quejan. No las conceden solares para que puedan hacer sus rezos. Sin embargo, presiden procesiones católicas. Y todo esto se hace en nombre de lo andaluz. Y esto es una auténtica barbaridad, porque es exactamente igual. En estas manifestaciones, que son manifestaciones, procesiones son una manifestación, alquilan a un grupo de exlegionarios los que ensayaban en los cuarteles de San Andreu y tocan el himno de la Legión y van con cabra incluida con cuernos. Esto se está haciendo en Cataluña y nadie lo denuncia. Pero eso, desde la clase política y de la clase dirigente catalana, dice, no, esto es una cosa de andaluces, dejarlos. En Ciudad Meridiana, en una procesión, el catafalco de la Virgen, entre otros, lo llevaron un año, hace mucho, José María Sala y Inma Mayol, un señor que mide casi 1,90 y una señora que mide 1,60. La cadencia del ritmo era tan terrible que daba pena aquello. Esto es algo terrible, esto sucede en Cataluña y todo el mundo se hace el sueco. Y cuando lo denuncias a los parlamentarios del Parlamento de Cataluña, no te contestan. Por lo tanto, mezclando una religión con el poder, presidiendo manifestaciones católicas, los alcaldes elegidos democráticamente, y después no dejar que otras religiones se desarrollen, puede crear problemas en Cataluña. Y puede crear problemas en los 40 barrios donde hay más inmigración, donde hay más nouvinguts, como dice mi amigo Pepe Ruiz, y donde el paro es más grande y donde el fracaso escolar es más grande. Hay barrios que están al borde de la quiebra social. Gracias. Yo, el día 5 presentamos un libro que se llama Como Austria o Dinamarca. Estamos... Luis, lo presentamos el día 5, del cual hemos escrito un poquito el prólogo del libro. Lo que pasa es que yo me pregunto, ¿para qué voy, Luis? Yo temo preguntarte si eres cristiano porque vas a leer la Biblia, pero no es cristiano. Bueno, lo ha dicho en pocas palabras. Mira, nosotros estuvimos hablando yo estuve hablando personalmente con la Susana Díaz, la presidenta de la Junta de Andalucía, porque la abordé. Nosotros cuando éramos, no hace mucho, pero bueno, hace 3 meses, cuando vino la presidenta de la Junta de Andalucía aquí en Cataluña, a Barcelona concretamente, me invitaron al hotel a un menú. Y la abordé, sí, la abordé porque no quiso escucharme. Como nosotros le habíamos escrito a la delegación de gobierno y no nos hicieron ni caso, como hemos ido a Madrid y tampoco los medios de comunicación de Madrid
españoles no nos han hecho ni caso, es decir, España no escucha, Andalucía no escucha. Entonces yo la abordé y estuve intentando que me diera una explicación a del por qué ella piensa que aquí mi hija me va a llamar extranjero. ¿Por qué en vez de venir aquí a Cataluña a decirnos a los andaluces qué debemos pensar y hacer en Cataluña, no lo hace allí, en Andalucía, donde hace muchísima más falta que aquí? Y eso fue lo que hicimos. Hemos intentado hablar con muchísimas más personas. Quiero ir también a hacer un viaje por Andalucía, a ver si tengo suerte y no me sí, embargo yo porque no sé si me apedrearán y tal, porque hay muchísima gente que está en contra, pero hay muchísima gente que es sensata también y que piensa que lo mejor que podemos hacer nosotros es decidir por nosotros mismos nuestro futuro aquí en Cataluña, seamos andaluces, gallegos, extremeños, donde seamos. Es decir, que eso es los intentos que hemos hecho nosotros por hablar con la Junta de Andalucía y todo esto, pues han sido nulos. Nos dijeron que nos contestarían, que nos invitarían para hablar con ellos y de momento pues no nos han dicho nada. ¿Sí? Venga, ya ahí también. Yo diría también que a la Junta de Andalucía hablaría con ellos, primeramente, quan respectin el dret dels andalusos que estem aquí a decidir el que podem. No es poden donar i venir aquí, doncs mira, exemple de com... Som andalusos, no som catalans. Jo soc català, Catalunya igualment, però no soc andaluz, solo andaluz. Es que esto hemos unido la guerra. A ver, yo soy catalán, nací en Andalucía. Políticamente som catalans. Sí. Ells volen crear... Nacer aquí o allí, eso es. Però entrem ara, sí, perquè ja... Matisem. Vinga, va. Sí. Ells volen crear i volen dividir-nos per això, per dir que els andalusos no formem part d'aquí. No poden venir amb aquesta manera de parlar i d'actuar. I llavors nosaltres no podem parlar amb ells, perquè ells són còmplices de que nosaltres de petit, jo era petit, als anys 53, quan vam venir, amb 5 germans, perquè allà van venir no per gust, sinó per necessitat, perquè passaven gana. I ells són responsables de que nosaltres no hagin pogut continuar a la terra que hem nascut. Per tant, això ens han de respectar. Si hem vingut aquí a buscar millors condicions de vida i ens volem quedar aquí, jo tinc 3 filles i el seu futur està aquí, a on he de mirar? Ho he de mirar aquí. Tinc família a Córdoba, Sevilla, Granada, jo no vull anar en contra de ningú, però el meu futur està aquí i he de lluitar ara per aquí. I per tant, si jo tinc una Junta d'Andalusia que ens reforça a tots els que hem vingut aquí, teniu dret a decidir el vostre futur, president Chapó. Gràcies. Però com que no és aquesta actitud, amb ells, evidentment, que nosaltres com a associació i personalment no els dirigiré la paraula. Pepe, no ho diu, la Junta d'Andalusia no ho diu, però ha aflorat un grup que es diu Podemos, que sí estan a favor, i tenen 1.250.000 vots. O sigui que hi ha gent, la gent d'Esquerra també està a favor, i Esquerra Unida també està a favor en Espanya, i també han pujat. Ojo, no confondem la història. Hi ha gent d'Espanya que està a favor. Ara bé, la gent de dretes, d'extrema dreta, la gent franquista, perquè és que el franquisme encara està, perquè encara tenim el rei que el va posar Franco, cony. Aquesta gent franquista, que sociològicament són franquistes, aquesta gent està en contra de la llibertat. I per això no estan a favor de que votem. Però són franquistes. Ara sí, tanquem la taula rodona, però abans de que tothom s'aixequi, de que marxem, etc. Gràcies, moltíssimes gràcies, Lluís, perquè en aquest seguit de conferències d'aquesta Catalunya que ve hem omplert la sala. S'ha vist plena, s'ha vist interès, s'ha vist ganes, s'ha vist il·lusió. I avui l'hem compartit encara més, amb més energia, ho heu vist? Una taula potent, me penso que sortirem tots. Enfilerats, corrent. Però bé, en qualsevol cas, contents per treballar a favor d'aquesta Catalunya que ve. Estem molt contents, hem de sumar, sumem, nosaltres ho intentem, volem sempre sumar en tothom. Òmnium fa poc vam anar a Salou, hi ha 2.500 senegalesos, els vam anar a veure
i van veure la realitat d'aquesta gent i l'interès i les ganes també deien, som catalans. Ja està. Per tant, contentíssims, moltíssimes gràcies per participar amb la vostra presència i ara, com és costum, Òmnium Cultural té un obsequi a cadascuna d'aquestes persones que han fet aquesta amabilitat de venir a compartir el que pensen i el que senten aquí a Tarragona. Molt bé. Per tant, Catalunya! Lliure! és una obra d'un artista tarragoní, del senyor Marià Casas, és la Catedral de Tarragona. Nosaltres ho obsequiem com a Òmnium Cultural perquè se'n recordeu que heu passat una bona estona aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. I és una obra que l'estimem moltíssim. Per tant, moltíssimes gràcies. I ara, doncs bé, acomiadar-nos, esperar que quan tornem a fer les conferències el curs que ve, l'any que ve, al mes de maig, tinguin un altre títol. La Catalunya que tenim.